Este és el tercer vídeo que vos envie d'estar així tancadets a casa. És un conte tradicional europeu que es diu el nap gegant, el nabo gigante. Té moltes versions i jo he fet la meva versió pròpia que ha publicat una editorial valenciana del Gemesí que es diu Andana i que ha il·lustrat un il·lustrador valencià fantàstic que es diu César Barceló. I vos el vaig a contar. A més, este és un conte en el que podem fer una miqueta de gimnàstica que mos vindrà molt bé. Diu en el conte que hi havia una vegada un vellet que vivia enmig de l'horta. Tenia una alqueria enmig de l'horta i al costat de l'alqueria un hortet. I en el seu hortet cultivava tota classe d'hortalisses. Cultivava tomàquets, creïlles, cebes, carxofes, albargines, alls secs, alls tendres, alls porros, li agraden molt els alls. I moltes altres, i també xirivies i naps. La primera cosa que feia de matí quan s'alçava ho tenia supercalculat. Obria la porta, veia que encara no havia eixit el sol i començava a cantar una cançoneta. Sol, solet, vinem a veure, sol, sol, vinem a veure que tinc fred. I quan deia fred, el sol havia eixit just en aquest moment, li havia enviat un raig al nas, tenia l'escalentet i deia, hora de treballar. I se n'anava al seu hortet i allí cavava, birbava, que és llevar les males herbes, regava les seues plantetes, les cuidava, els cantava perquè a les plantes els agrada molt que els cantes i es cantava, per exemple, mira si he corregut terres, que he estat en Alfarrasí, en Bellús, en Atzeneta, en el Genoves i ací, en el Genoves i ací, mira si he corregut terres. Ole! I ell mateix s'aplaudia. I el cas és que, després de fer tot això, i adobar les plantes, que no és ficar-los oli i vinagre, sinó que és ficar-los abono, a totes les seues plantes els deia, i ara creixeu i feu-vos ben grans. I les tomàquets, les creïlles, les cebes, les albargines i les carxofes es feien de la grandària que s'havien de fer. Però mireu, un nap li va fer cas i es va fer gran. Alceu les mans, i així farem una miqueta de gimnàstica. El va fer gran. Ara obriu una miqueta més. Enorme. Ara obriu tot el que pugueu sense ficar-li el dit si teniu algú al costat. Es feu gegant, es feu tan gran, que quan ell passava per allí, per el seu hort, i veia aquell nebot, deia, yeah, quin nebot! Mira, quin navarro! I no és de Pamplona! Quin napilongo! Era tan gran que ja ocupava mig camp i digué, això n'hi ha que collir-lo. I se'n va anar a collir-lo. Alçar les mans, alceu-les tots, s'arromangar, s'agarrar de les fulles del nap i estirar, i estirar, i estirar, i res. Va veure que la seva dona estava per allí treballant, fent faeneta, i la va cridar, Maria! I Maria va dir, què? I ell va dir, vine! I Maria va dir, vaig! Llévame, anem allà! S'arromangar, s'agarrar de les fulles del nap, la dona s'agarra de la cintura, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res, vinga tots! I estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. La dona va veure que la vaca estava allí pastant, menjant herbeta, i la va cridar, vaca! I la vaca va fer mu, que volia dir què? I la dona va dir vine, i la vaca va fer mu, perquè la dona sabia parlar en vacuno. Llévame, anem allà. S'arromangar, s'agarrar de les fulles del nap, la dona s'agarra de la cintura, la vaca s'agarra dels muscles de la dona, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. I estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. La vaca va veure que el gos estava allí saltant, perseguint unes papallones, i el va cridar i va fer mu, que volia dir gos, vine. I el gos no va dir guau guau perquè no era un gos castellà, era un gos valencià, i els gossos valencians no parlen igual que els castellans, no va fer guau guau, va fer bup bup, que segurament vos haureu quedat sorpresos, perquè era un bodeguer valencià, d'aixòs d'ahir de l'Albufera. Digué, bup, bup, que volia dir, què vols? I la vaca li va repetir, que vingues,
I el gos va fer bup, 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 que volia dir vaig. I l'home, anem allà. S'ha arromangat, s'ha agarrat de les fulles del nap, la dona s'ha agarrat de la cintura, la vaca s'ha agarrat dels muscles de la dona, el gos s'ha agarrat de la cua de la vaca, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. I estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. El gos va veure que el gat estava allí prenent el solet i el va cridar. Bup, bup, mireu, el gat estava així, en una pateta damunt de l'altra, en el cap cap arrere, la boca oberta, els ulls tancats i la llengua fora, estava així. I quan va sentir que el gos li feia bup, bup, que volia dir gat, vine, va fer així, ping, ping, merejar l'orelleta com fan els gats, va obrir un ullet i va fer miau, que volia dir que te creus tu, gos, que jo vaig anar ahir a cansar-me en lo bé que estic així prenent el solet. Però el gos li va fer bup, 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 que volia dir gat, tu vens immediatament o vaig ahir d'un most arranc una cuissa. I el gat va fer miau, que volia dir vaig, què s'hi va anar. I a la mena allà s'ha arromangat, s'ha agarrat de les fulles del nap, la dona s'ha agarrat de la cintura, la vaca s'ha agarrat dels muscles de la dona, el gos s'ha agarrat de la cua de la vaca, el gat s'ha agarrat de la cua d'eixe gos, i estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. I estiraren, i estiraren, i estiraren, i res. Allí al costat del gat, veient com estiraven i estiraven, hi havia un ratolí que estava partint-se el pit, partint-se el cut, revolcant-se, fent la croqueta. Morint-se de riure. I el gat, aleshores, va fer meu! El va atrapar en la sarpa. No sé si sabeu que en valencià meu vol dir dos coses, vol dir miau i vol dir mio. El tenia en la sarpa, li anava a pegar un mos que li anava a arrencar el cap. Quan el ratolí va traure una pateta així i va dir aguarda un moment, jo puc ajudar-vos. L'home que estava agarrat de les fulles del nap es va girar. La dona que estava agarrada de la cintura de l'home es va girar. La vaca que estava agarrada dels muscles de la dona es va girar. El gos que estava agarrat de la cua de la vaca es va girar. El gat no es va girar. Sabeu per què? Perquè ja estava girat. I clar, si estàs girat, si comences a girar-te, te mareges de tant de girar el cap. Tots se quedaren mirant aquell animalet tan rechicotivo, tan feble, tan poqueta cosa, i digueren, tu que eres un animal tan rechicotivo, tu que eres una merdeta d'animal, i ell va dir, sense faltar, agarrem-nos una altra vegada. Ho va dir tan seriós que diuen, vinga, va, i l'home s'ha arromangat, s'ha agarrat de les fulles del nap, la dona s'ha agarrat de la cintura, la vaca s'ha agarrat dels muscles de la dona, el gos s'ha agarrat de la cua de la vaca, el gat s'ha agarrat de la cua d'eixe gos i el ratolí s'ha agarrat de la cua del gat. Però mireu, un detall superimportant, perquè de vegades en els detalls és on estan les coses importants. El gos havia agarrat la cua de la vaca, així. El gat havia agarrat la cua del gos, així. Però el ratolí havia agarrat la cua del gat, així. I quan tu agarres una cua de gat així, no és per estirar, perquè així s'estira molt malament, és per a una altra cosa. Va agarrar la cua del gat, se la porta a la boca, li pega un mos en tota la cua. I el gat, botar damunt del gos, li va clavar les 18 ungles en el llom. El gos, amb totes les ungles del gat clavades ahí, botar damunt de la vaca, li pega un mos en tot el llom a la vaca, amb el gos mossegant-li, va anar estirant de la dona que se caia, la dona s'agarrà del pantaló del seu marit i feia urraca! Li va baixar els pantalons, i aquell home amb el cul a l'aire li entrà tanta vergonya que bum! I va traure el nap que anava volant i caigué damunt de l'home, que caigué damunt de la dona, que caigué damunt de la vaca, que caigué damunt del gos, que caigué damunt del gat, que caigué damunt del ratolí. Però com és un conte, ningú es va fer mal. Tots s'alçaren espolsant-se, se quedaren mirant aquell nap enorme, gegant, bestial que hi havia allí, i digueren, ja mireu quin nap, quin navarro, anda el napilongo, quin nebot, i ara què fem? I aleshores la dona, que era una cuinera excel·lent, una fanàtica dels programes de cuina, del Masterchef, del Top Chef, del Celebrity Chef, de la pesadilla, de la mare que va de tots els xefs, se quedà mirant aquell nebot i digué, jo amb eixe nap vaig a cuinar-vos un plat de la cuina internacional valenciana, un arròs amb fesols i nap, perquè no en vaig a tindre prou, que vos aneu a xuplar els dits. Va agarrar aquell nebot, el va fer a quadrats, el va ficar dintre d'una gran olla, ficar un porc sencer allí,
i estigué allí bullint i bullint i bullint. I quan faltava un quart d'hora per a tirar l'arròs, en aquest moment que vas passar jo per allà i vas sentir l'oloreta tan bona que eixia d'aquella casa i vas pensar que estaran cuinant en aquesta casa que fa tan bona oloreta. Xet, mira, vaig a tocar a veure què me diuen. Vas tocar a la porta 3 vegades, perquè en els contes ja vos he dit alguna vegada que només si toques 3 voltes s'obrin les portes. Pom, pom, pom. Me va obrir la dona i me digué, què vols? Jo li vaig preguntar què esteu cuinant, que fa tan bona olor. Un arròs amb fesols i nap, perquè en un n'he tingut prou. Passa i te donarem un plateret. Me donaren un plateret. Encara quan me'n recorde de lo bo que estava, me xuple els dits. I em van contar com havia estat la collita del nap. I me digueren, i ara si vols, vas i ho contes, vas i